Jesús Lana és el guanyador del 18è Premi de Narrativa al Lector de l'Odissea, que s'ha lliurat aquest divendres al vespre a l'Auditori Municipal de Vilafranca. L'autor ha rebut els 10.000 euros amb què està dotat el certamen literari i veurà publicada la seva obra a l'editorial RBA La Magrana a la primavera del 2017. La novel·la es va presentar al certamen amb el títol provisional La germana gran. L'obra explica la història d'una jove turista americana que ha acabat d'aterrar a Barcelona buscant les arrels d'una àvia catalana, però pateix el robatori d'un penjoll, una vella relíquia familiar. Sola i perduda a la ciutat, coneix un periodista a l'atur que s'ofereix a ajudar-la en la recerca. De seguida, però, començarà a descobrir-se que ni tot ni tothom és ben bé el que sembla. Jesús Lana és de Martorell i no ha començat a escriure fins ben entrats als 40. Després que es conegués el veredicte del jurat, l'Anna es reconeixia pràcticament en estat de xoc. Sembla que encara no m'ho acabo de creure. D'aquí uns dies o unes setmanes potser començaré a pair-ho. Ara mateix estic amb una mena de núvol. És la primera novel·la que escric i no m'ho esperava en absolut. Per tant, estic en un estat de felicitat extrema. No hi comptava, evidentment, la primera novel·la que escrivia ja en tenia prou amb aquest concurs, com que té aquesta particularitat que té un jurat de 100 lectors, amb què se la llegissin molta gent, a veure què els semblava, però clar, a més, he tingut la sort que he acabat guanyant. La germana gran s'ha imposat als altres 33 originals que s'havien presentat al Premi enguany. Durant l'estiu, aquestes obres s'han sotmès a 2 fases de lectura i selecció per part dels integrants del Consell de 100 lectors. A la final hi van arribar 2 obres de les que el jurat n'ha seleccionat la guanyadora. Des de la llibreria L'Odissea, principal impulsora del certamen, Pep Garcia destacava la particularitat d'un premi literari que es regeix pels criteris dels lectors. Tota la vessant que té participativa i democràtica no té cap experiència similar arreu del territori i li dona també un caràcter molt peculiar. Tant les obres que van passant de fase i així tenen uns altres criteris, la gent té un altre criteri que és la suma d'opinions i criteris diversos de totes les persones que l'integren, que això amb altres jurats, en canvi, que està en mans d'un grup d'experts i així, no passa, i això creiem que és molt bo. El jurat final ha estat integrat pels lectors i membres del Consell Carme Torres i Àngela Vidal, per Laura Tejada, guanyadora de l'edició anterior del Premi, Jordi Rourera, editor de RBA La Magrana, i els escriptors i traductors literaris Jaume C. Pons Alorda, Laia Fàbregas i Ferran Ràfols.